A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Plaga, un terme que en català és difícil de definir amb exactitud, però que des de l'inici dels temps ha estat associat a la malaltia i al desastre. Des de les 10 plagues d'Egipte fins a la gran plaga del segle XIV que va deixar la catedral de Tarragona inacabada, amb aquesta forma que alguns associem amb el mític falcó mil·lenari de Star Wars. Tot i el seu passat bíblic i apocalíptic, el terme plaga avui s'aplica principalment als organismes que, segons els estàndards de la societat humana, són perjudicials per a nosaltres, o en particular per als nostres interessos com a espècie. No obstant, i amb l'augment de la consciència animalista i la sensibilitat envers altres éssers vius, la consideració de plaga ha anat canviant amb el temps. Els gats, per exemple, han estat tractats com tal en nombroses ocasions i encara són subjecte de debat al respecte. Però hi ha altres espècies que generalment són considerades un problema eliminat d'arrel. I les persones dedicades a reivindicar la seva dignitat es troben en una situació extraordinàriament complicada. Avui deixarem relativament de banda el tema felí per parlar d'una de les espècies animals més sovint considerades com a plaga a les ciutats, els coloms. Per què tenen aquesta consideració? Per què hi ha gent que reivindica el seu dret a coexistir amb els humans? I quines solucions proposen per assolir aquesta coexistència? Hola a totes, sóc Líria García. I jo, Alejandro Capapé. Esmoleu ben bé les urpes perquè això és... Renegats! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. You're all here. Good. Meow, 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 meow. Us saludem de nou des dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Som Renegats, el podcast oficial de l'associació animalista La Caseta dels Gats. Renegats és una crònica de tot allò que rodeja el dia a dia de La Caseta dels Gats. Una visió que engloba no només la rutina diària i la vida al refugi, sinó també qüestions més transversals, des de l'animalisme a l'antiespecisme, des del món associacionista al feminisme. En aquest cinquè episodi ens centrarem en un tema força espinós. Què és una plaga? Per què alguns animals són considerats una i d'altres no? Hem d'abandonar aquest concepte o redefinir-lo? En particular, ens centrarem en un animal extremadament comú a les ciutats i possiblement un dels més nombrosos. Ens referim als coloms. Històricament, el terme plaga s'ha aplicat indistintament a tot tipus d'organismes: fongs, plantes, insectes i animals. Depenent de la situació i l'entorn, quasi cap espècie s'ha lliurat d'aquesta etiqueta funesta. Per suposat, els gats han estat sovint acusats de ser-ho. La seva capacitat reproductiva i el seu instint caçador els ha posat al punt de mira com a amenaces per a la biodiversitat. Això sí, el que sempre resulta curiós és que nosaltres, els humans, que som culpables de la destrucció de tants ecosistemes i de l'extinció d'incomptables espècies, no ens acostumem a posar l'etiqueta de plaga. Doncs efectivament, és força irònic. En realitat és un tema íntimament lligat al concepte d'especisme que explorarem en profunditat en propers episodis. Però no ens avancem i continuem amb el tema d'avui. Us proposem una activitat a casa. Quan penseu en plagues, què us ve a la ment? Per suposat, us vindran a la ment els insectes, no? Les formigues, els mosquits, les paneroles, que tanta fama tenen a Tarragona, però també hi ha alguns mamífers, especialment les rates, i una au en particular, el colom. I els coloms de la ciutat són coloms ferals descendents dels coloms domèstics que a la vegada provenen dels coloms de roca, l'espècie original de la qual en descendeixen tots. Degut a la seva domesticació per part dels humans, els coloms ferals són extremadament comuns a tots els nuclis urbans del món, i Tarragona no n'és pas una excepció. Bueno, arribades a aquest punt, volem fer un aclariment. No us esteu equivocant un altre cop de podcast. Seguim sent renegats i el focus seguirà sent els gats el 99,9% de les vegades. Però bé, si us fixeu, podem traçar bastants paral·lelismes entre els coloms i el cor que representa el nostre espai. Estem parlant ara mateix d'animals ferals provenents d'una espècie domesticada pels humans que actualment conviuen amb nosaltres i que suposen un problema per a alguns ciutadans. Jo crec que us sona, no? I bé, els coloms, no obstant, no tenen tants admiradors com els gats. El rebuig que reben per part de la gran part de la població els ha donat alguns sobrenoms despectius, com el popular rates amb bales, no?
I detestats per una part de la població i especialment per la seva tendència a embrutar les ciutats amb els seus excrements, rarament trobareu algú que no els consideri una plaga. Però en el món animalista de la nostra ciutat, els coloms no han estat completament oblidats. Hi ha persones disposades a lluitar fins al final per donar una vida digna a la comunitat voladora de Tarragona. I avui tenim el plaer de tenir renegats a una de les persones més involucrades en aquesta lluita. I tenim a nosaltres a la Marta Baceiredo. Hola, Marta. Hola, bona tarda. Hola. Que a més de ser voluntària i membre del grup de gestió de la Caseta dels Gats, doncs dedica part del seu temps a reivindicar els drets dels coloms de la nostra ciutat. És vegana, antiespecista i activista. A la seva casa acull no només gats i gossos abandonats, sinó que tota espècie és benvinguda. Conills, gallines, pollastres i, sobretot, coloms. Benvinguda, Marta. Hola, és un plaer. Bueno, primer de tot, parla'ns una miqueta de tu. O sigui, explica'ns una miqueta d'on ve tot això. Parlo de mi perquè vosaltres ja ho heu explicat tot, de les coloms. No us heu deixat res. Ma, jo crec que encara ens queda. Heu fet molta feina. Què us, a veure, què us explico? Quin és el teu background? Com, primer és, de tu, com vas acabar aquí? La meva germana, que és bastant semblant a mi, portava coloms a casa constantment quan eren petites. I llavors els cuidàvem, teníem cura d'ells i després els alliberàvem. I bueno, a poc a poc vam anar començant a aprendre doncs, quins tipus de malalties tenen les aus, quin tipus de malalties tenen les aus que poden contagiar els humans, cap, que d'això ja parlaré. I bueno, els curàvem i després teníem cura d'ells i els alliberàvem, ja ho he dit. No sé... Però és a dir, que a casa teva ja hi havia, per part de la teva germana, almenys, no? Sí, mons pares també sempre han sigut molt animalistes, els agraden els animals, i a casa sempre hem tingut cura de qualsevol ésser viu que necessités ajuda. Mai se l'hem negat. Uh-huh. O sigui, que podria dir que vas començar a preocupar-te per la situació dels coloms, no només a Tarragona, sinó tot arreu, podríem dir que des de la... Des bastant petites, sí. Eren petites, sí. Molt bé, doncs la Marta té un colomà a casa seva on cuida de coloms rescatats i en broma ens referim a aquell espai com el Palomarta. Quants coloms tens ara mateix, Marta? No sé si es pot dir això en públicament, però uns 40. Sí, no, els meus coloms tenen tots unes peculiaritats, és que estan tots bastant tullits. És Tullilàndia, allò. Els coneixes a tots? Sí, tots tenen nom. Totes i tots tenen nom. Són animals que han passat moltes penúries. Pues, i explica'ns una mica, està tancat aquest... Està tancat, però té un forat i els que es recuperen marxen, volen i m'ensenyen la seva família. Sí, que no és que els tinguis allí tancats. No. De fet, a mi m'interessa que marxin perquè així puc agafar nous. A mi em fa gràcia perquè moltes vegades m'has explicat alguna vegada els coloms que tenies o la nova remesa de coloms que t'han arribat i sembla un guió d'un episodi de The Walking Dead. Hi ha vingut un araquesco i no sé què, i t'imagines la imatge de coloms. Li falta mitja ala, un guerxo... Sí. I m'imagino que l'equilibri, perquè no només tens coloms, que també rescates gossos i gats i el que calgui... Tinc dos conills que conviuen amb els coloms, conviuen superbé. O sigui, quan estan avorrits, corren i els fan volar els que poden volar, corre els que poden córrer, i els que no els veuen perquè són tuertos o secs, a vegades els atropellen. Conviuen tothom molt bé, sí, tenim bastant. Bé, home, s'ha de dir, segurament és molta millor vida que la que tindrien el... a la ciutat o, en espais més i menys segurs. Sigui que una pregunta que li volia fer a la Marta és, tu que has tingut un contacte estret amb coloms, llavors ens pots dir que són animals que també es fan estimar, no? Vull dir, tenen la seva personalitat i... total. Ells estan ubicats dintre del Palomar, que és 9 metres per 9 metres per 8 metres i 3 d'alt. Cadascú està a la seva zona amb els seus amics. O sigui, els que són folloneros estan a prop del menjar. Són els primers en menjar i els primers en tot. I si algú s'apropa i consideren que no, toca menjar encara, rep. Després tenim els que estan més perjudicats o més tullits, separadets. Els que són més familiars, hi ha diverses parelles de família allà sota, tranquils, sempre fent un niu, sempre fent un niu. Jo trec els ous, poso ous de ceràmica per controlar la població. I, bueno, és que els veus que entre ells tenen relacions... complexes, de parella, d'amistat, s'ajunten amb alguns altres no, se peguen amb alguns altres, si passes d'aquesta zona rebràs. Pues és curiós i sent que són així animals pues, que també tenen això, la seva forma de fer, la seva personalitat. Com les persones, igual. Exacte. Dius, sí.
Com és que no desperten? Per què diries tu que no desperten la mateixa empatia que, per exemple, els gats o els gossos? Jo crec que això ve imposat per la nostra societat. I ara toca odiar-los. Hi va haver una època en la que eren molt estimats aquí mateix. Actualment al Marroc i altres països ho són estimats. Els magrebis els hi agraden molt. Els hi diuen hamama. Se les estimen moltíssim. I quan parlo jo de que tinc un palomar, cap magrebí m'ha dit mai que asco, i si em donessin un euro per catalans que m'han dit que asco, crec que seria milionària. Sí, és una cosa que t'imposa la societat, i ara mateix el que toca que sigui un animal de companyia és gos, gat, com a molt conill. Jo ara, perdoneu que me'n vagi una mica de guió, però tinc un record de petit d'anar a Plaça Catalunya, a Barcelona, i estava cobert de coloms, i recordo que jo m'encantava comprar el pinso per als coloms i donar-los-hi a la mà. I a mi no em semblava res, però després vaig descobrir més gent era més vocal amb el sentit de dir «Oh, les rates amales, quin fàstic, tot cagat, quin fàstic». A mi mai m'han despertat cap tipus de rebuig. O sigui, pot ser, em pot molestar que et caigui una caca de colom al cap, òbviament, però curiós això. Amb això de la neteja, has donat en una clau que volia tocar. És que tothom se queixa de que està bruta la ciutat, però ningú li demana explicacions als polítics i a l'Ajuntament. Si està bruta la teva ciutat, neteja-la. Tu te'n vas a Sevilla i a les 3 de matí surt un esquadró d'homes i dones de la neteja amb camions ruixant tot d'aigua, i ahir hi ha coloms, igual que aquí. O sigui, l'Ajuntament s'espolsa les culpes moltíssims cops, com en altres coses, però amb això també, i culpa els pobres coloms que han de fer caca en algun lloc. Tens brutal la ciutat? Neteja-la, que per això paguem. No, bueno, si ara tornem al tema dels gats, aquests arguments els hem escoltat amb gats. El típic veí... Mira, l'altre dia enviaven un missatge viral d'una persona que agredia una alimentadora, crec que era Andalusia, perquè deia que se caguen en mi casa, que era fals, òbviament, però bé, que sempre hi ha aquesta història de que embruten, i mai, la gent no es preocupa tant quan el que embruta és un altre humà, per exemple. Però bé, continuant amb el... per no perdre el fil de l'entrevista, i ja que has parlat una miqueta de la situació actual, de que l'Ajuntament no actua, quines propostes tens per millorar la situació dels coloms urbans i la convivència amb els altres habitants, en aquest cas els habitants humans? Mira, jo fa 10 anys que dono pel sac a l'Ajuntament per les bones, però és que ara ha arribat una nova llei, que és la llei de benestar animal, que concretament a l'article 22 diu que no es poden tocar. O sigui, tenen fins al setembre per buscar una solució. No poden continuar... Us he passat uns vídeos, no sé si us podeu passar, però tenen contractades unes empreses que instal·len unes gàbies, unes xarxes, i capturen els coloms, i en principi els mira un veterinari i els que estan malalts els gasegen. Nosaltres tenim la sospita de que els maten a tots. Mai han sigut transparents, mai ho han explicat. Llavors els tenim... No parlo per mi, parlo per moltíssima gent, o sigui... Em veieu a mi, però hi ha molta gent que està com jo, que som un grup gran, que ens preocupem per ells. I ara mateix tenim la queixa formal a través del síndic de Greuges i aviam l'Ajuntament de Tarragona com respon, perquè de moment, bueno, és igual, aquí tinc un plec de 10 fulls de mails a l'Ajuntament que la senyora Sorts no em contesta. No m'han donat cita, no ens han donat cita ni a FADA, ni a, bueno, a cap associació, ni a Corazón de Paloma, ni a mis amigues les Palomas, ni a nosaltres, que som una agrupació bastant gran a Tarragona. És com si és un tema que no existeix. Perquè qui s'encarrega fonamentalment de rebre les queixes o de controlar el tema dels coloms, quina part, diguéssim, de l'Ajuntament és? Neteja pública. Neteja pública, actualment, o sigui, clar. Sí. Perquè diries, en el tema dels gats, per exemple, tenim benestar animal. Curiosament, què passa? Que alguns animals ja... Clar, aquí entrem en el tema que dèiem de la plaga. O sigui, els consideren realment... Clar, quan és considerat una qüestió de salut i no una qüestió de benestar animal, pues ja tens aquí la definició de la plaga. I no sé, Marta, tu si saps d'altres ciutats, o sigui, perquè el que entenc que ens estàs dient és que fins ara, com el mètode que hi ha de control de la població o el mètode que tenim per ajudar-nos a conviure coloms i humans és pues, prendre els coloms i matar-los o fer-los desaparèixer. Tu tens constància d'altres ciutats o altres mètodes
més ètics, no? que es puguin fer servir, sí. O que volguessis proposar, si l'Ajuntament finalment decideix parlar amb vosaltres. Que... Portem proposant a l'Ajuntament aquesta metodologia de control de plagues, que és a través del pinso anticonceptiu. Hi ha dos tipus, el ornisteril i l'ovistop. El ornisteril és progesterona i l'ovistop és nicarbacina. La nicarbacina fa que no deixi fer l'ou dur. Uh-huh. És com si mai poden acabar de tenir un ou. La closca. La closca, sí. No. Hi ha empreses, moltes empreses que es dediquen a això. De fet, a Barcelona el control de plagues és ètic, no com a Tarragona. No hi ha contesta. Des de l'anterior govern de PSC, repetint, PSC ara mateix tampoc no hi ha entesa, no hi ha contesta. L'únic que vam aconseguir és 36.000 euros de la partida de 780.000 que es destinen per controlar coloms de manera no ètica. 36.000 euros van anar destinats per pinso amb comuns, als comuns, perquè teníem unes tècniques i unes assessores que eren més receptives i estaven més avançades i més evolucionades i vam aconseguir-ho. Però durant un any. Un any. En un any no es veu l'impacte. Havia de ser 4 o 5. De nou penso en els gats i en els plans pilots, que clar, si no es perpetuen en el temps i no s'actua de forma integral, doncs passa el que passa. Que bueno, tot l'esforç d'un any, no?, d'esterilitzar... Desapareix de seguida, però clar, que el compromís és una cosa molt, molt complexa de fer entendre, i sobretot quan hi ha canvis als governs, etc etc. Bé, no volem oblidar-nos, perquè ens estem quedant sense temps, que la Marta és voluntària de la caseta dels gats. I ens agradaria, encara que fos, que ens digués una miqueta d'on li ve també aquesta falera pels gats. I, bueno, perquè a més ella és una, no només és voluntària, sinó també, a més del membre del grup de gestió, també es dedica a acollir un munt de gats. I molts s'han acabat quedant a casa seva. Explica'ns una miqueta per què, com vas conèixer caseta, per què vas decidir entrar i participar. Jo estava a l'escola d'art i vaig conèixer una companya a la que li vaig dir si necessiteu fotos xules us les puc fer. Em va dir vine. Jo vaig anar per fer fotos i després ja no vaig poder sortir. I varios anys després, sí, aquí la tenim. Ai, i a veure, un moment, deixa'm mirar. Sí, i en principi, què més podríem explicar-te? Així, quina experiència o experiències d'aquests anys com a voluntària voldria remarcar o... Sí, hi ha alguna anècdota que et vingui? Coneixes a vosaltres. Ai, que maco, Marta. Ha sigut molt guai i el que esteu fent a la gata i tot el que feu per la caseta és brutal. Què li diries a algú que estigui pensant, que ens estigui escoltant ara i pensant, ostres, puc apuntar jo a la caseta o què faig? Jolín, és que vius coses tan boniques que... Sí, de casos que venen d'històries molt tristes i molt dures, bueno, acaben molt bé, llavors això t'omple l'ànima. Com anem de temps? Bueno, ja s'està acabant una mica el temps. Que volia comentar una sola última cosa. El tema de les malalties dels coloms, torno als coloms, perdó, però és que no volia que no quedés això reflectit. És el tema de les malalties... ja n'hi ha prou d'això, perquè és que no encomana res de la ploma a l'humà si no te menges l'animal. Com per exemple, la grip aviària i companyia, no? No s'encomana res, o sigui, hauria de contactar caca amb ingerir-la. Per tant, s'han demonitzat i no és real. És que és un lobby de les empreses de control de plagues. Bueno, que tenen l'agost, perquè, clar, no són efectives, per tant, continuaran sempre tenint aquest negoci amb l'Ajuntament. Doncs, a veure, amb aquesta conclusió, crec que millor deixar-ho d'aquesta manera, i crec que la Marta està prou clara i prou documentada com per fer-nos reflexionar una miqueta al respecte. I avui ja se'ns acaba el temps, no hi ha secció de la nostra medievalista de capçalera, la Femina Verbipotens, però torna al proper programa. I bé, com sempre, què penseu d'aquest tema? Teniu alguna història al respecte? Voleu dir-nos alguna cosa, pregunta, comentari? Doncs podeu contactar-nos @lacasetadelsgats@gmail.com i recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials @lacasetadelsgats, a Instagram o a Facebook. I també TikTok, per cert. Doncs res, fins d'aquí a dues setmanes. Adéu.
fun to tell her how to move and tell her how to sound guys, tell her how to groove. Tell her I'm just your average singer. Blame what I say to me. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.